Bé, el nostre grup també votarà en contra, com ja va fer la comissió i en l'anterior aprovació. Nosaltres pensem que fer un nou préstec no és beneficiós per a l'Ajuntament. En tot cas, nosaltres pensem que aquest Ajuntament no hauria mai haver-se acollit al Real Decret, perquè en aquest Real Decret i en el pagament a proveïdors l'únic que aconseguirem és que vostès continuen, una vegada tinguin el préstec fet, continuen endeutant-se d'una manera estrepitosa, malgrat totes les aprovacions que puguen fer i malgrat tots els pressupostos que tinguin fets, perquè aquesta és la seva manera d'actuar i aquesta és la seva manera de gestionar. Torné a parlar del govern del PP, però quan aproven la llei de transparència el 90% dels regidors del PP que estan sentats així estarien expulsats del PP per no complir amb la llei de transparència que el PP vol aprovar. Ho dic perquè o s'ho fan mirar vostès o tindran que tirar a qui han triat, perquè clar, segons la llei de transparència que té prevista el PP en la seva proposició o en el seu esborrany consta que les compres o contractacions fetes sense consignació pressupostària són considerades com una falta molt greu. Així mateix que els polítics que concerten vulnerant la llei de contractes de l'Estat. Està estudiant inclús el PP que sigui delictiu, que jo crec que en moltes de les seves actuacions sí que són delictives. És a dir, o s'ho fan mirar o tindran que canviar el govern o els seus representants, perquè és que segons la pròpia llei del PP de transparència el 90% de vostès, li torne a repetir, estarien inhabilitats, expulsats del PP o coses molt pitjors, perquè vostès són els reis de la contractació sense consignació pressupostària. Vostès són el rei de la contractació, els amigatxos, com els he dit abans, i a les proves en remitix. Empreses en concurs, me dona igual que l'empresa estigui en concurs, que té un objecte diferent, doncs bueno, doncs és igual, jo ara la contracte i ja ho arreglarem. I això és la seva manera de funcionar. Jo només dic una cosa, que el sol és per a tots, i que en esta ciutat hi ha molta gent que té dificultats i n'hi ha moltes empreses, però és que vostès li donen sempre feina a les mateixes. Així han creat durant 16 anys una xarxa clientelar que els permet mantindre's en el poder, perquè en definitiva això és l'única cosa que els interessa, no millorar la qualitat de vida de ciutadans, sinó crear una xarxa clientelar que els permeta mantindre's en el poder. Així han guanyat les eleccions els últims darrers 16 anys i així s'han mantès, encara que esta última vegada gràcies a una llei que és profundament antidemocràtica com és el sistema d'elecció, doncs així s'han mantès en aquestes últimes eleccions. En definitiva, vostès gestionen d'una manera nefasta, vostès gestionen sense ningú control i tornen a tindre un informe que últimament ja pareix que tinguem informes d'aquest tipus on diu que vostès contraten sense consignació pressupostària, que contraten vulnerant la llei de contractes de l'Estat i altra vegada se'ls torna a recomanar. Jo no sé si vostès els informes es llitgen, jo dubte que el senyor regidor d'Hisenda se ho llisca o no sé què fan vostès reunint-se totes les vegades, una vegada a la setmana i fent juntes de seguiment. No sé de què parlen vostès, ho vaig dir ahir al regidor d'Hisenda, no sé de què parlen vostès i cobren 120 euros per reunir-se si no parlen vostès d'aquestes coses. I per què ningú ens explica per què hem de pagar 91.000 euros d'una factura que no sabem ni quina obra s'ha fet, que no té memòria valorada ni cap requisit que marca la llei, que no s'ha tret mai a concurs i hem de pagar-li 91.000 euros a una empresa que per cert està en concurs d'acreedors. Així n'hi ha moltíssimes. És que la passada relació de reconeixement extrajudicial, el senyor Ramon Vila, que li agraden les preguntes concretes, no va contestar a este grup polític municipal on estan els 179.000 euros, per què li hem pagat a una empresa o li pagarem a través d'un crèdit 179.000 euros. I respecte a lo de l'alcalde, i com l'alcalde és molt aficionat a no deixar-nos contestar i acaba sempre fent uns mítings en l'última intervenció, ja li conteste jo, perquè vostè ha dit d'ací 3 mesos quan vingam en l'informe de morositat a zero, clar, d'ací 3 mesos, jo dubte que vinga a zero, però si ve a zero m'alegraré, serà perquè hem canviat deute a curt termini per deute a llarg termini i vostès si ve a zero m'alegraré, però li diré a la ciutadania, com ja li ho diu avui, que haurem canviat deute a curt termini per deute a llarg termini, que és el que em van fer, que és el que van a fer ara l'aprovació d'este crèdit. I en definitiva el que vostès fan és una política de que el que vinga darrere ja s'apanyarà, que aquesta és la política que han fet vostès durant els últims anys. Ara, com que pràcticament ja no tenen ni marge de maniobra perquè la liquidesa els va a curtes, ara crec que la red clientelar anirà desfent-se, perquè és que ja no tenen vostès possibilitat d'anar pagant favors. El que nosaltres reclamem és que les empreses puguen contractar en l'administració en igualtat de condicions i que s'apliqui la llei, que és
el que hauria de fer qualsevol gestor que almenys fora honest, aplicar la llei. Està molt bé que se'ls recomane lo de subministres o dels contractes menors, està molt bé, perquè vostès això no ho van a fer. I amb aquest informe hem tingut coneixement del deute a 31 de desembre de 2011. Supose, portem ja 5 mesos, que durant el 2011 la pràctica, durant el present exercici, la pràctica haurà sigut l'habitual, perquè vostès no saben treballar d'una altra manera.